I comencem el poliesportiu parlant de pàdel, parlant d'aquest segon aniversari que ja anunciàvem la setmana passada al Pàdel Indoor de Badalona. Ferran, primer de tot, molt bona nit. Bona nit, Toni. Comencem parlant de pàdel i parlem d'aniversari. I d'un segon aniversari que podríem dir, Toni, de luxe, perquè tenia ni més ni menys que la presència, o comptava amb la presència, del 14 vegades campió del món, Fernando Belasteguín, també de la seva entrenadora, la Marcela Ferrari, tots dos. El dissabte, el torneig va durar 3 dies, de divendres a diumenge. Dissabte, el que veieu a les imatges, era aquest partit d'exhibició que van fer Belasteguín i Ferrari. Van jugar amb alguns socis del club, amb alguns destacats jugadors del club, i la gent, sobretot, molt èxit de participació, ara en parlaré més endavant, però sobretot èxit de gent que hi va anar, d'afició, per veure aquest crac del pàdel mundial. Si el tingués, no el desvelaria, perquè espero que segueixi molts anys, porta ja 14 anys, però sí que jo crec que és la professionalitat, el treball, té unes virtuts físicament i sap el que vol i va per totes, no deixa una bola perduda i el secret és que fa el que vol, estima aquest esport y sabe la feina que le he donat y va a tope cada punto. Contento, pero la verdad que no me doy cuenta. Todavía creo y quiero mejorar un montón de cosas, entonces cuando no sea más profesional yo creo que echaré la vista atrás y me voy a dar cuenta de lo que hemos conseguido. La verdad es que ha sido espectacular, ¿no? Como club, 2 años de vida y contar con la presencia del campeón del mundo, para nosotros es un orgullo enorme. Lo queremos hacer por nuestra gente, por los que vienen cada día a jugar con nosotros, y era un regalo también para ellos, ¿no? Pues estamos, la verdad, contentísimos. Pel que fa al torneig en si, també èxit de participació, 120 parelles, per tant, 240 jugadors i jugadores dividits en 3 categories. Els resultats finals d'aquestes categories va ser en categoria masculina els guanyadors en Dani Raventol i en Guiu Fàbregas, en categoria femenina la Cristina Canaros i l'Helena Navarro, i en la categoria mixta la Lorena Cabó i l'Ivan Cabo. Un pàdel indoor que, com veieu, es va omplir de gom a gom, tant de participants com de públic, que va demostrar una vegada més que cada cop, en només 2 anys, ja té cada cop més socis i sobretot més nivell de pàdel el que vam poder veure en aquest segon aniversari. La verdad es que tenemos una muy alta ocupación ya, mucho mejor de lo esperado. Hicimos una apuesta por la calidad y la gente parece que lo ha percibido y le ha gustado, pero obviamente esto no se puede uno relajar y tienes que trabajar para hacer nuevas formas, nuevas ideas y dar a la gente pues nuevas diversiones, nuevas formas de pasarlo bien en el club. Acabamos de poner en marcha lo que llamamos el Badiu del Pàdel, que es esta terraza que tenemos aquí detrás, y la idea es siempre poner nuevas iniciativas para que la gente siempre esté pues con la ilusión de estrenar algo nuevo, ¿no? Es la primera vez que estoy, la verdad que muy contento de que el pádel siga creciendo, las instalaciones están muy bien, y con Nuri y con Xavi hicimos un set, nos ganaron 6-4. La verdad que espero que la gente se lo haya pasado bien, que ese era el objetivo principal. Tinc la sort de vindre bastant per Badalona, aquesta és la meva segona vegada aquí, estic molt contenta que sigui l'aniversari, són unes pistes magnífiques, a Badalona estic com a casa, tinc molts bons amics i res, i estic encantada que hi hagi pistes així, el nivell cada vegada va creixent, vaig vindre fa un any i el club era com nou i tal, i ara un ambientàs, gent que amb moltes ganes, i els entrenadors que tenen aquí són del nivell, o sigui que el pàdel a Badalona creixerà molt bé. Parlem ara de tenis taula perquè hem de parlar, Ferran, aquesta vegada d'un retrobament amb la victòria. Sí, el tenis taula a Badalona es retroba amb la victòria davant del Calella, 4-2. Recordem que venia de fa 2 setmanes d'un dur correctiu al País Basc, on van perdre. Tot i així, tornem a la victòria. Victòria a casa. No van necessitar el partit de dobles perquè van poder guanyar els partits individuals. Tot i així, tot i guanyar el primer punt, van tindre que remuntar un 1-2, però ja fins al 4-2, amb punts de Jordi Miranda un parell, un més de Carrillon i un més de Marc Serra, que deixen ara el Sosmàtic Badalona a mitja taula, en una zona bastant tranquil·la, i amb 4 victòries i 4 derrotes. Per tant, una bona temporada la que estan fent ara per ara, Toni, el Sosmàtic Badalona. Molt bé, nosaltres deixem el tenis taula, ens n'anem a parlar de natació, parlem de la Mireia Belmonte perquè la badalonina ha aconseguit 6 ors a la Copa d'Amsterdam. Mireia Belmonte, que torna a destacar, ja ho va fer Gijón al Campionat d'Espanya, era per això en piscina curta, ara la veiem en unes imatges d'aquest mateix dimecres que va estar en un acte promocional i on li vam preguntar com està d'estat de forma, ara l'escoltarem, però sobretot després d'aquest acte entre taurons, la Mireia va anar cap a Amsterdam. Aquesta Copa Amsterdam va fer 6 ors
I el més destacable, Toni, també és veure que d'aquests 6 ors també podem destacar en els 200 estils, els 800 lliures, que va fer 2 mínimes olímpiques. Ara mateix no compten aquestes mínimes de cara als Jocs Olímpics, ho ha de fer en el Campionat d'Espanya, que es diu Open Primavera, Campionat d'Espanya, que es farà el mes de març, però de moment ja ha aconseguit fer aquestes marques mínimes un cop de moral més, després de, recordem, una lesió que li ha portat molts maldecaps i que, tot i que es va recuperant i els resultats ho diuen, encara no ho està del tot. Sí, para mí ha sido un verano muy difícil, ha sido un verano que he tenido que ver mundiales por la tele, cosa que nunca había hecho anteriormente. He tenido que recuperar un poco, bueno, físicamente y mentalmente, hacer un parón también. Y creo que desde el primer día he estado a tope, he estado con un objetivo claro y lo que intento este año es disfrutar de todo lo que hago, ya sea en el agua, fuera del agua y pasármelo bien. Cuidada del todo no, aún tengo pequeñas molestias, pero que son normal por los ritmos de entrenamiento que tengo y por la lesión que tuve, pero creo que estoy mucho más fuerte que antes de la lesión, estoy mucho más delgada y creo que pues todo eso, si lo juntamos, pues crea una fórmula muy buena para seguir trabajando bien. Trabajo con una fisio 2 veces por semana, cosa que antes pues no tenía en mi disposición o lo tenía solo en algunos meses. Y bueno, ella dice que todo está muy bien, que todo está en buen camino y que ahora solo falta pues seguir trabajando y hacer descargas más a menudo para que el músculo no vuelva a recaer y nada más. Creo que la verdad es que este año no tengo mucho miedo a enfrentarme a nadie porque este año hay que ir a muerte y este año el objetivo es muy claro, así que este año intentaré hacer todo lo posible para dejar mis miedos atrás y centrarme en lo que es importante, así que yo creo que puede ser igual de peligroso un tiburón que mis rivales, ¿no? Así que... I acabarem amb un reconeixement que va fer l'Ajuntament de Badalona aquesta setmana passada, concretament dimecres a la tarda, al Club de Petanca Badalona, que el mes d'octubre a Santa Susana, al Maresme, van ser campions d'Espanya de la Lliga de Clubs. Un mèrit que suma als molts que ja ha aconseguit aquest club, abans sota el nom de Club de Futbol Badalona, ara sota el nom de Club de Petanca Badalona, i que, com dèiem, ha sigut campió d'Espanya diverses vegades. Ara mateix el club té 3 equips, dels quals signifiquen 53 jugadors i 104 socis, per tant, bona salut per aquest club. I, de moment, a part d'aquests campions d'Espanya que va sumar, ja porta 7 lligues catalanes i molts altres títols de la divisió provincial. Para nosotros es importante porque, como ya lo he dicho antes en el acto, es la primera vez que se nos hace un reconocimiento de este tipo. Lleva en cuenta de que hemos sido 7 veces campeones de la Liga Catalana y 3 veces campeones de España de club, que es lo más importante que hay. Entonces, para nosotros es una satisfacción que se acuerden de nosotros, sobre todo de los deportes minoritarios. I ara nosaltres anem a fer un repàs de l'agenda just per acabar el programa, per donar una pinzellada als actes que ens esperen esportius aquesta propera setmana. Són aquests, sobretot comencem amb el bàsquet, amb la Lliga ACB, amb aquest Barcelona Joventut, diumenge a les 8 de la tarda. En futbol no marxem al cap de setmana, sinó que ens quedem entre setmana a la Copa Federació de demà passat entre el Badalona i l'Atlètic Balears, dimecres a les 4. Recordem, el partit d'anada va acabar amb 0-0. I en futbol americà, per fi, la primera cita final de Copa Catalunya, Dracs Pioners, diumenge a 2:15. Ferran, ja teníem ganes que tornés al futbol americà, ja. Et torna al futbol americà i ni més ni menys que amb un clàssic. I que amb una final. Una final contra Pioners, que aquest any no estava previst jugar contra Pioners. Recordem que ha baixat a segona divisió, per tant, quina millor manera de començar la temporada que trobar-se a la final de la Copa Catalana. I nosaltres el que fem és tancar el programa. El tanquem, com dèiem, amb aquesta referència al futbol americà. Ferran, molt bona nit. Ens retrobem la setmana vinent. Nosaltres tanquem el programa. Us esperem el dilluns. Que vagi molt bé, molt bona setmana.